Som els dinosaures i ens ho passem molt bé. Tenim moltes espècies, més de 1.000 potser. Són diplodocus tan alts com els xiprers. Tenen el coll molt llarg i la cua també. Unes dents emmolades i grans et volen menjar. Vigila, vigila, que el T-Rex està arribant. La veig els triceratops quan treballen molt lluents. Alerta, no em pugis en el seu tan potent. L'estegosaure és un dino original. A putxes i paques se passa fonamental. Va tan ràpid que no l'enxamparàs. Velocitat te va a toda velocidad. Tan just havíem plegat. Les feia un meteorit. Sense menjar la va deixar.